Què és el carnet ATA? És un document d'admissió temporal que permet que les vostres mercaderies puguin viatjar fora de les fronteres nacionals per ser exposades a fires i exposicions, ser utilitzades per la realització de treballs o serveis de tipus professional, ser presentades com a mostres comercials per representants. Qui ha d'utilitzar el carnet ATA? Va dirigit a empreses o particulars, exportadors i a professionals que vagin a realitzar treballs a l'estranger. Quines mercaderies empara el carnet ATA? Gairebé tot tipus de mercaderies, excepte aliments, líquids, químics, pintures i peribles. Quins són els avantatges de fer servir un carnet ATA per les empreses? Amb un únic document podràs traslladar les teves mercaderies entre diferents territoris duaners, sense necessitat de realitzar les gestions d'exportació o importació temporal. Té validesa d'un any i podràs operar a més de 80 països i territoris duaners i fer un nombre il·limitat de viatges. Vine o truca a la cambra i t'informarem.